En imatges de Cabrera d'avui de matí, el cel amb aquestes pinzellades de nígols alts, una mica d'oratge, però temps encara molt tranquil. Avui, en què Cabrera, el Parc Nacional de Cabrera, fa 25 anys ja que està protegit aquest espai emblemàtic, en aquest cas al migjorn de l'illa de Mallorca. I a Menorca, un temps també tranquil, també fa una mica de vent, un vent que serà protagonista aquest cap de setmana a Menorca, sobretot diumenge, amb aquesta tramuntana que s'espera que sigui novament forta. De moment, avui era l'illa, allà on teníem més estones de sol i encara tenim estones de sol en el cas de Menorca. Bon dia, i és que estem a les portes d'un canvi de temps, de fet ja és evident, sobretot a punts d'Eivissa, Formentera, també a punts de Mallorca, se van nigulant i el cap de setmana s'espera que sigui més tapat que no amb estones de sol. Però repassam el que ha estat el dia d'avui i també ahir cap vespre, que ahir cap vespre ja teníem també aquest salatge, en el cas de la badia de Palma, que qualque ruixada testimonial, en aquest cas ahir migdia, a punts de Mallorca. Imatges ja d'avui de matí, així sortia el sol des de Cala Millor, el dematí de presta encara moltes estones de sol, també des de Cala Bona, però així com avançava el dia teníem més ennigulades i ja de matí de presta, tant el ponent de Mallorca com també Eivissa i Formentera, ja teníem més nígols. Això sí, s'aguantava fins a mitjan de matí, moment en qual han tingut més nígols. I com comentàvem, a Menorca és allà on tenien més estones de sol. Acabem amb aquesta fotografia des de Porta Colom que ens envia en Jaume Tomàs. Bé, repassem el temps que tenim en aquests moments en directe. Anem primer de tot amb una càmera nova, situada en aquest cas des de Serenal. Aquí el cel ja és ben tapat, 18 graus en aquest moment, el vent és de gregal. De Serenal anirem en aquest cas ara ja cap a les Pitiuses, anem cap a la Savina. Aquí ja el vent bufa moderat i de fet el vent serà protagonista aquest cap de setmana, no només a Menorca, també sobretot al nord d'Eivissa. De cada diumenge s'espera un temporal emmarcat. Com comentàvem, temps marcat per les ennigulades a la Savina, 17 graus en aquests moments. Tornarem en aquest cas cap a Mallorca per comprovar una altra càmera nova, el Puig de Santa Magdalena, mirant cap a Inca, també se poden veure aquestes ennigulades, 18 graus tenim en aquests moments. I per acabar anirem fins a Menorca, és allà on fa més estona de sol, tot i si tenim algunes pinzellades d'ennigulats alts, però vaja, el temps és més benèvol, la temperatura queda frenada entorn dels 18 graus amb aquest vent que és de gregal. I la temperatura en aquest moment se queda entorn dels 18 graus, però al dematí sí que teníem un poquet de tot, mínimes que han baixat a segons quines bandes. Vaja, quedaven bastant baixes, només entre 7 i 9 graus a punts del nord de Mallorca, això suposa entre 3 i 4 graus per davall de la mitjana, però sobretot allà on estava més tapat, Pitiuses i també punts de Mallorca, les temperatures mínimes d'avui que han quedat bastant altes, entre 13 i 15 graus, això suposa entre 2 i 3 graus per damunt de la mitjana. Si ens fixem en les imatges del satèl·lit Meteosat, podem comprovar com sobretot tenim més nígols cap a Eivissa, Formentera. En aquest moment també ja arriben a bona part de Mallorca. I per demà, un temps que estarà marcat per l'arribada d'un front. Un front que deixarà algunes plogudes demà i deixarà, sobretot també, fred de cara a diumenge, un diumenge que s'espera també amb un temporal marítim ben marcat. Ara ho comprovam tot això amb el mapa de símbols. Avui cap vespre, tranquil·litat, cada vegada més ennigulades, les temperatures que no canvien gaire, el vent en cops moderat preferentment cap al sud de les illes. Per demà ja començarà el dia ben tapat a Menorca, amb algunes precipitacions que a partir de mitjan de matí, sobretot migdia, podrien ser més efectives a Menorca. No descartem que demà hora baixa de tard, demà vespre, puguem tenir qualque ruixada, ja un poc més encara lluís de manera puntual qualque tempesta. Temperatures demà baixaran, estaran les màximes en torn dels 16 a 17 graus a Menorca. També un dia gris, tapat i també amb algunes brusques inconexes, això sí, a partir de mitjan de matí, que aniran fent, no hauria de ploure per tot de la mateixa manera, però sí que aniran caigant precipitacions. A partir del cap vespre tard també qualque tempesta que podria haver-hi, sobretot cap al nord de l'illa. Ja veus que les temperatures també no es mouran gaire, no pujarem dels 17 a 18 graus. I també pot ploure demà a Eivissa i a Formentera fins al cap vespre, que podrien tenir qualque ullada de sol, però en conjunt un dia tapat amb aquest vent
de component nord. I la situació marítima demà de matí encara tranquil·la, perquè el vent serà de força 2 a 3, majoritàriament de gregal. Però a partir de demà, hora baixa de tard, sobretot demà vespre, canvia l'estat de la mà de manera dràstica i és que entrarà tramuntana a partir de demà vespre i això farà que s'alteri bastant la situació marítima de manera sobtada. Diumenge, atenció, precaució, temporal marítim ben marcat a Menorca, també cap al nord amb d'Eivissa tramuntana que serà forta, ones de 4 a 5 metres cap al nord de Menorca, dia desagradable a Menorca i fred, perquè parlarem de fred. Menorca i també el nord de Mallorca. Encara en aquestes dues illes podrien tenir qualque petita precipitació. Més estones de sol en el cas de Eivissa i Formentera, però destaquem sobretot les temperatures que seran fredes. Meitat nord de Mallorca i també a Menorca segurament no passarem d'aquests 12, 13, 14 graus cap al nord de les illes, acompanyat de bastant de vent en el cas de Menorca. I ja començarem la setmana amb una pujada de la temperatura, se normalitzarà aquesta temperatura i de cada vegada també tindrem moltes més estones de sol. Per tant, cap de setmana embarcat per moltes ennigulades, demà pot ploure amb algunes plogudes, demà hora baixa de tarda podria fer amb qualque ruixada, qualque tempesta, no acabaria de fer net diumenge, un dia en què s'espera temporal marítim. També una bona fredor. Vagi bé. Adéu.